Luis Gregorio Ramírez Maestre era un home aparentment normal, però que amagava dins seu un impuls incontrolable per fer mal als altres. No volia deixar la seva vida quotidiana, però sentia l'impuls de cometre crims i de torturar de manera cruel a les seves víctimes. Per aquest motiu, entre els anys 2009 i 2012, va perfeccionar un modus operandi que consistia en enganyar a joves conductors de mototaxis a Colòmbia, portar-los a zones allunyades de la ciutat i a través d'un complex sistema de cordes els lligava i mirava com morien lentament estrangulats. Benvinguts a la nit més fosca. La nit més fosca.